Temps era temps, en un lloc meravellós hi vivien personatges de tots colors. Dalt d'un castell una princesa d'ulls blaus deixava els prínceps embadalits com... Oh, que bo! Boníssim! El superxef. El superxef és el cuiner més gran de tot el món. Ja ens ho has explicat mil vegades, Hilari. Quan arribem al quiosc, em compraré el cromo que em falta i acabaré la col·lecció. Si et menges el plat, seràs fort i sapat. Només te'n falta un? Caram, jo les col·leccions no les acabo mai. Mireu, ja hi som. Coses del superbomber. Sí, és l'heroi de moda. Ara tothom el segueix. Oh, jo trobo que és molt guapo. El superbomber s'ha menjat el superxef. Com pot ser? No veig res del superxef enlloc. Què me'n dieu, nois? Us agrada el superbomber? És el nou superheroi. És el que volíeu? No, volem cromos del superxef. El superxef ja no els fan, els seus cromos. Han retirat la col·lecció. Oh! Si et trobes en perill, no crida ben fort. El superbomber vindrà i assiguis a la platja. Hola. Ja ho heu sentit. Aquest superbomber és únic. Si voleu ser uns superherois, això és tot el que necessiteu. La mànega de les bombolles, les botes saltadores... No, gràcies. Volia el cromo del plat estrella del superxef. És l'únic que em falta. Ho sento, noia. Adéu, senyor botiguer. Em sap molt greu, Hilari. Vols que fem galetes? No, tant se val. No tinc gana. Bon dia, Hilari. Oh, quin dia més maco que fa. Fa un dia tan maco que he decidit que és el dia perfecte per anar a comprar. M'ajudes a... Misha! El vostre amic m'ha ignorat completament. Hola, senyora Canitxa. Està trist perquè no pot acabar la col·lecció del superxef. Que no pot acabar el què? La col·lecció del superxef! Superxef? Superxef? Aquest nom em sona molt. Em recorda alguna cosa. Però què anava a dir? Ah, oi que m'acompanyaríeu un momentet vosaltres, que sou macos i joves. He de comprar un parell de cosetes. És que... Ja ho sé, ja me'n recordo. Jo vaig conèixer el superxef. Sí? Sí, anem, que us ho explicaré tot. I així és com vaig conèixer el superxef i el Mickey Mouse. Quina història més bonica, oi? Senyora Canitxa, sap on podríem trobar el cromo que li falta a l'Hilari? És del plat estrella del superxef. El plat estrella? El plat estrella? Per cert, que m'ajudeu a entrar a les bosses. I per què dieu que voleu aquest cromo tan valuós del superxef? Per l'Hilari, perquè pugui acabar la col·lecció. Per cert, com et deies, nena? Jo? Gina? Oi, tant! Com és que estàs tan seriosa? Vine, que pelarem cebes, però no ploris, que fan plorar i m'agafa una pena. Però, senyora Canitxa... Ah, i tu, Misha, agafa aquest pot per bullir aigua. Aquí hi ha feina per tothom. I l'altre nen, on para? Tu, maca, a veure si em trobes uns tomàquets ben madurs. I tu... Gina, em dic Gina. Esclar, ja ens hi podem posar.
Us ha quedat un plat realment fantàstic, nois. Molt rebé. I ara què? A veure... Digues, Lluís! Però què fa? Doncs ja està. Ja teniu el cromo que volia l'Hilari. Ha quedat prou bé el plat estrella, oi? Aquest és el plat estrella del superxef. I si voleu, us explico com va ser el nostre primer dia. Ai, quin dia més bonic. Recordo el que jo vaig ara voler. Ara no tenim temps, però moltíssimes gràcies. Hola, Hilari. Què estaves fent? Doncs res. Tenim una sorpresa. Hem trobat una cosa.